Aquest divendres, aprofitant la Diada de Catalunya i l'inici del mercat medieval, es va inaugurar a 8:15 de la tarda a la sala Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant una exposició de fotografies que mostren alguns dels espais més importants sobre el patrimoni del municipi. Això va sortir de la idea de l'Alfons, m'ha dit que estava preparant un llibre de racons del patrimoni històric de l'Hospitalet i m'ha dit, com que sabia que m'agrada molt la fotografia, si volia fer quatre fotos ja, doncs sí, ja col·laboraré. Com que ell també estem junts en aquest tema de la fotografia, li vaig proposar, també li va agradar i vam començar a descobrir tots els racons que veiem en aquesta exposició de les restes arqueològiques i històriques de l'Hospitalet. Bien, o sea, muy buen sabor de boca nos quedó porque el resultado vemos que es muy chulo. Salen unos colores y unos rincones muy bonitos. Aquesta exposició ve promoguda pel darrer treball d'Alfons Tejero, un inventari de les restes arqueològiques i històriques de la plana del Coll de Balaguer. Sí, sí, la veritat que el llibre es va fer... Vaig tindre la sort de comptar amb els dos fotògrafs, amb el Quico i el Carles, que van fer, la veritat que han fet un treball de molta qualitat. I realment aquesta exposició té un doble sentit. Per una banda, una exposició fotogràfica perquè ens ajuda a veure el gran treball que han fet aquests dos fotògrafs i per una altra és un treball de difusió de la història. En la sala Infant Pere, a més d'aquestes fotografies que ajuden a recordar el patrimoni històric del municipi, també estan exposades diferents restes arqueològiques. Sí, la veritat que jo aprofito totes les oportunitats que tinc per anar difonent el nostre patrimoni, perquè la gent vagi coneixent realment el que tenim. En aquest cas, totes les restes que hem anat trobant de ceràmica, bombes, bales, monedes, tot el que hem anat trobant durant aquest procés ho anem recollint, classificant, ordenant i aprofitem aquests moments per ensenyar-los, perquè són realment fantàstics. Aquestes fotografies estaran exposades a la sala Infant Pere fins al 27 de setembre i es poden visitar tots els dies a partir de 6:45 de la tarda fins a 9:15 de la nit.